I alguna de les novetats que han arribat més a la biblioteca són, per exemple, aquest llibre de coneixements fantàstic, El cel, que ens explica tot de coneixements i curiositats que s'amaguen a l'univers, i és un llibre amb un disseny gràfic excepcional, les il·lustracions són realment increïbles i a més va acompanyat de pàgines amb uns encunys, com per exemple aquest d'aquí, que fan que sigui una edició realment espectacular. I després tenim aquesta versió de la Caputxeta Vermella, una Caputxeta Vermella que no havia estat traduït fins ara al català i que el tradueix Teresa Duran, i és un llibre realment amb un toc així humorístic que és realment molt interessant. L'únic que és un llibre que primer no és per petits, per primers lectors, perquè s'ha de conèixer la versió original de la Caputxeta, perquè aquest tergiversa la història de la Caputxeta. No explicarem cap més detall perquè realment és un llibre que cal llegir, però les il·lustracions són superdivertides i crec que agradarà moltíssim.